Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics. Equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per a una conducció segura. Començar amb petits gestos per canviar grans coses. Hombre, i tanto, porque para llegar a lo grande se empieza por lo pequeño, ¿no? Y no sé, lo vemos un gesto, pues, Para, es que es para la mujer, es por la igualdad. Idea de cuatro alumnas de primer de bachillerat del institut El Palau. que reivindica el stretch de las donas. Una visión de cuatro de la actual situación de la dona. Pues realmente no hubo un motivo concreto, una acción que nos impulsara a hacerlo. Simplemente pues, como no vemos progresos, ni avances, ni nada, dijimos bueno pues, por nuestra parte vamos a intentar hacer algo y aunque no podamos cambiar las leyes, por lo menos que, vea, que se vea que en este centro mínimamente se respeta a la mujer. Amb un manifest que elles mateixes han escrit i que ens han llegit. Un dia com avui, moltes dones van morir per defensar els deutres laborals i per demanar unes condicions de treball dignes. Les treballadores d'una empresa tèxtil de Nova York fabricaven tela d'aquest color quan van tenir lloc aquests fets. Des de llavors ha passat molt de temps i encara que hàgim avançat com a societat en aquesta lluita, encara ens queda camí per aconseguir la igualtat entre homes i dones. Cada de nosaltres va marcar un abans i un després en aquesta lluita. Dones i homes som necessaris per aconseguir el canvi i l'equilibri que ens permeti tenir aquesta igualtat que portem en l'Hondra durant segles. Cap aportació és petita. Els vostres pensaments i valors són els que marquen la diferència. Hoy hablamos en nombre de la mujer, porque es el parte de la historia, per adquirir conocimientos que estarán reservados solo a los hombres, por leer libros, por escribirlos, por enseñar, por tenir cuidado del hogar o de la familia, por recibir la misma compensación económica. Por cada 8 de marzo aguantando toda clase de postureos que no queremos. No pedimos un feliz día de la mujer, pedimos nuestros derechos. Queremos que nos acompañes en nuestra lucha, por la igualdad de oportunidades. No queremos un día, queremos que todos los días sean nuestros y sobre todo nos queremos libres. Todos somos necesarios y vuestra voz es importante, que no calle nadie. Lectura que se ha escultado por los del instituto. Las matejas alumnas han pasado por las clases a repartir ya ja sus lilas.